Ei, Bernat, ajuda'm a penjar aquest quadre, sisplau. D'acord, què necessites? Necessitaria un taladro, uns cargols... Un taladro? Estàs segur que vols dir taladro? Sí, no, un taladro. Doncs no, en català correcte, un taladro no existeix. Es diu trapant. El trapant o perforadora és una màquina que s'utilitza per a perforar materials diversos. Els forats es fan per un procés d'arrencament de material mitjançant unes eines anomenades broques. Català correcte, passa'l. No veig res amb aquestes ulleres, per culpa de la mascareta. Saps què hauries de fer? Què hauria de fer? Posar-te lentilles, igual que jo. Perdona, lentilles? Lentilles? Sí. No. Com que lentilles? Lents de contacte. Lent de contacte. Són unes lents correctores o cosmètiques que es posen a l'ull, concretament sobre la capa lacrimal que protegeix i lubrica la còrnia. Saps què hauries de fer? Posar-te lents de contacte. Em posaré lents de contacte. Català correcte, passa'l. Saps què? Què? L'altre dia el meu pare va estar a punt d'atropellar un peató. Quina sort. Llavors vol dir que no va estar a punt d'atropellar ningú, perquè peató no existeix. Es diu vianant. Un vianant és la persona que transita per a les vies i terrenys públiques aptes per a la circulació. Sort que no va passar res, però. Català correcte, passa'l. No saps què? Ahir vaig anar a un aconteixement on... Perdona, però el contagiament? Sí, vaig anar a un aconteixement. No. Estàs segur que vols dir contagiament? Jo vull dir una cosa. El terme correcte és esdeveniment. Esdeveniment. Fet o succés que passa, sobretot si és de certa importància. I, escolta, al final de què era l'esdeveniment? Doncs res més important que el barbarisme que acabo de cometre. Res. Tens raó. Català correcte, passa'l. Mira, m'acabo de quedar aquest llibre. Ah, sí? És increïble. Hòstia, me n'alegro. Per cert, tens gana? Molta. Vols quedar a dinar? Els meus pares estan preparant arròs, petxuga de pollastre... No, gràcies. Ah, no? Per què? Perquè hi ha Covid i no ens podem treure la mascareta. Ostres, tens raó. No, però no he acabat. Creus que es diu petxuga? Sí, no? Petxuga de pollastre. Es diu petxuga. De tota la vida. És pit de pollastre. Pit de pollastre és la part superior d'una au, que està dividit en dos parts. Català correcte, passa'l.